I una altra proposta, però que en aquest cas podem visitar només fins dimecres. Es tracta de la Fira d'Artesania d'Agost. Des de fa 10 anys, els habitants d'este poble, de l'Alacantí, ixen al carrer per mostrar les tradicions i els oficis que formen part de la seva història. Així que, Mariajo, conta'ns què més coses podem veure allí. Podem veure un munt de coses, però tot és made in agost. Gastronomia, I si no, licorets, moscatell, tot tipus de licorets que vulguis. Evidentment, la gran protagonista en este poble és la terrisseria. Els 11 artesans han eixit al carrer a mostrar-nos els seus productes. Però n'hi ha altres tipus d'artesania, com per exemple la de l'Espart, la del Vímet. I mira, Pedro és un altre d'aixòs artesans, ell té 84 anys i encara està treballant i demostrant a tots els que s'acosten tot el que sap. Però una de les coses que més ens agrada a nosaltres és això, que podem tocar-ho tot i veure com treballen. L'autèntic artífex d'això que ensenyava abans, d'eixe cànter que veiem ell, és José Ángel, que és un jove que a dia d'avui encara es dedica a la ceràmica i que estos dies el podem veure treballar en directe. Quan te podem veure? Pues el dimecres habrán demostración y también habrá para xiquets y para la gent que no és tan xiqueta para poder tocar el funk. O sigui que podem, no? Sí, senyor. Això és molt important, José Ángel, moltes gràcies. Ja nos comença a agradar. Sí, tocar-ho tot, tafanejar-ho tot. Però la gran atracció d'esta vesprada és esta que tenim així. És un taller de boixets, Laura, i pot semblar una tradició per a senyores majors, per a gent adulta, però mira quin públic, quins alumnes més joves que tenim aprenent a fer boixets. Sí, que és de veres. Un d'ells és Germán, i és la primera volta que fa boixets, no? Sí. I li he preguntat jo abans. Digues, Laura. I això li relaxa als nanos, perquè a les dones majors saben que sí, però als més menuts... A veure, relaxen els boixets, Germán? Sí. Sí, tu estàs superrelaxat. Sí. No el veus, lo concentrat que està? I jo li preguntava, què t'agrada més, els boixets o el futbol? El futbol. El futbol. Antes no m'has dit això, Bueno, Perquè és el primer dia de boixets. Tu espera que hi fas un davantal sense fer de boixet que veuràs. Però vaig a presentar-te a Encarna, ella és la mestra que té la paciència d'ensenyar als joves i també a les senyores majors, perquè així també està l'Associació de Boixeteres d'Agost. Jo vinc verda, com un paper en blanc. No tinc ni idea de fer boixets. Nocions bàsiques així... ¿Tú quieres? Pues nada, tienes que traer un mundillo cojín, es lo mismo. ¿Un qué? ¿Un qué? Un mundillo, es Mundillo esto. es esto, vale. Los bolillos importantes, sobre todo el hilo, alfileres y el patrón. I ahí Y ahí ya te empezamos con cruce y vuelta y cruce a hacer bolillos. I fan que sembla fàcil, cruce, vuelta i cruce. Sí, ella ho diu molt ràpid. Anem pa callar. Sí, se diu molt ràpid això, com ràpid van elles en les seues manetes. Treballs en els boixets n'hi ha de moltes classes. Pots fer la tradicional encaix, la tradicional puntilla, però també n'hi ha coses molt modernes, com per exemple, jo vull que Javi s'acoste pa casí, perquè vull que Joaquí ens ensenyi la petxuga. I jo no estic sent descarar, Joaquí. A veure, per què volen la petxuga? Per el broche. Oh, Fixa't que això, Que Laura, novedós. també està fet... Sí, també està fet de boixets. Això no és una cosa molt tradicional, molt clàssica, no. Això també pot ser modern. I està el boixet clàssic o el contemporani, que pot donar lloc a fer treballs modernets com este. Tenim broches o sortijetes. Moltes tradicions que poden aprendre estos dies i fins al 12 a 100 d'agost.